portem molts anys fent ja és donant la benvinguda als nadons de Viladecans a través d'aquesta plantada d'arbres. 12 arbres, un per cada mes, i és una de les activitats possiblement més emotives que fem a la ciutat. A més, la idea amb el nou parc de Llevant, amb l'ampliació del parc de la Torre Roja, és precisament generar un espai, un parc, on faríem el bosc dels nadons. I a partir de l'any que ve segurament ja podríem cada any fer l'activitat en mateix lloc i anar poblant, anar incrementant aquest bosc que tindrem a Llevant a la ciutat. Per tant, és un acte emotiu i per altra part també estem reforestant Viladecans. Pues estamos muy ilusionados de venir a la plantada del árbol porque es un acto simbólico que siempre quedará aquí en Viladecans y con los nombres de todos los peques nacidos cada mes y nos hace mucha ilusión. La plantada de l'arbre. La primera vegada va ser amb en Martí, el 2019, perquè ell és del 2018, i repetim amb la Júlia, que va néixer el mes de setembre, i bueno, és una experiència que ens agrada molt. A vegades anem a visitar l'arbre que vam plantar amb ell, doncs ara podrem anar amb el d'ella.